Al vídeo d'avui donarem algunes dades que expliquen per què Rodalies és un desastre. Ens volen fer creure que és normal que els trens no funcionin, que són coses que passen i que cal tenir paciència. Fins i tot Salvador Illa ha dit que ja està bé de queixar-se. Crec que és un dels principals problemes que tenim a Catalunya, passar de la cultura de la queixa a la cultura de la feina. De la cultura de la queixa, tot és queixa i tot és la cultura de la feina. Que els catalans som gent industriosa i som gent treballadora. Perfecte, senyor Illa. Nosaltres en aquest vídeo no ens queixarem, sinó que donarem dades rigoroses que demostren com l'estat espanyol i el seu partit, el PSOE, són responsables directes del desastre de Rodalies que cada dia afecta milions de treballadors. Per cert. Que els catalans som gent industriosa i som gent treballadora. L'Illa, industriós i treballador, no ha deixat d'encadenar càrrecs de partit des de l'any 1995. Bé, anem al gra. Creiem que quanta més gent sàpiga el que explicarem ara, més a prop estarem de la solució. Atenció! El desastre de Rodalies es repeteix cada dia. Avaries, titulars, gent indignada a les andanes i polítics fent declaracions. Però en aquest bucle infinit, poques vegades es parla d'un dels escàndols més bèsties d'Europa, la xarxa de trens d'alta velocitat espanyola, l'AVE. Però què té a veure l'AVE amb Rodalies? Ho expliquem en 5 punts. Primer punt. Fa 30 anys, l'Estat va deixar caure Rodalies. Les dades que sentireu a continuació són d'aquest informe de 2018 de l'Autoritat Independent de Responsabilitat Fiscal, un organisme públic i oficial. L'any 2018, Rodalies i l'AVE van tenir un total de 592 milions de viatgers. 562 milions van viatjar en Rodalies i 30 milions en AVE. Doncs bé, entre 1990 i 2018, l'Estat va invertir 3.600 milions en Rodalies i 55.880 milions en l'AVE. És a dir, per cada viatger de Rodalies es van invertir 6,4 euros i per cada viatger d'AVE es van invertir, atenció, 1.862 euros. La pregunta és, qui va decidir invertir 260 vegades més en AVE que en Rodalies? Amb quins criteris es va prendre aquesta decisió? Anem a veure què diu l'informe de l'AIREF a la pàgina 8. Els projectes d'inversió, fins i tot els més importants, no són sotmesos a una veritable avaluació prèvia que permeti estimar els seus efectes socioeconòmics. La majoria de les ocasions, les grans decisions estan ja preses abans de començar els estudis de viabilitat. És a dir, aquí tenim un organisme públic dient en un document oficial que la decisió dels governs del PP i el PSOE de destinar milers de milions a l'AVE, mentre es deixava caure Rodalies, era una decisió política sense cap base tècnica. El 2019, el Tribunal de Comptes de la Unió Europea va publicar aquest informe especial sobre la xarxa ferroviària d'alta velocitat. Segons l'informe, l'única línia d'alta velocitat a Espanya que tenia prou passatgers per estar justificada era la línia Barcelona-Madrid. L'informe de l'AIREF és de 2018 i l'informe del Tribunal de Comptes de la Unió Europea és del 2019. Algú podria dir que és fàcil parlar a misses dites, però el 2010 ja hi havia gent que intentava advertir del desastre. Aquells anys, Germà Bel i Daniel Albalate, de la Universitat de Barcelona, van publicar un treball titulat «Quan l'economia no importa, auge i esplendor de l'alta velocitat a Espanya». Bel i Albalate explicaven: en el desenvolupament de l'AVE s'han defugit els criteris d'eficiència econòmica i s'ha atorgat gran prioritat a objectius de tipus metapolític. Ara anem a veure quins són aquests objectius metapolítics. Segon punt. Les 3 potes del desastre: partidisme, corrupció i, sobretot, unitat d'Espanya. Partidisme. Bel i Albalate expliquen que l'any 2010 es debatí si construir una línia d'AVE de Madrid a Santander passant per Palència. Sobre aquesta línia, José Blanco, ministre de Zapatero, va dir: per estalviar 15 minuts no podem gastar-nos 2.000 milions d'euros de més, ho demani qui ho demani. La qüestió, però, és que només 2 mesos més tard José Blanco va signar l'ordre per construir la línia en qüestió. Què havia passat? Doncs que Miguel Ángel Revilla, president de Cantàbria, va dir que si no hi havia AVE feia fora el PSOE del govern de Cantàbria. És a dir, 2.000 milions per l'AVE a canvi de garantir els interessos del PSOE. D'aquí a la corrupció pura i dura només hi ha un pas. El 2019, la Comissió Nacional dels Mercats i la Competència va multar amb 118 milions d'euros 15 empreses per falsejar contractes amb Adif.
Per cert, cal recordar que un jutge suís va confirmar que Alstom va pagar suborns a Lluís Oliveró, administrador de Filesa, l'empresa amb la qual es va finançar il·legalment el PSOE. Això va ser l'any 1998, quan Salvador Illa feia temps que era un càrrec important dintre del PSOE. Esperem que Salvador Illa no ens acusi d'atiar la cultura de la queixa per explicar la relació entre el seu partit i la corrupció de l'AVE. Bé, continuem. La inversió en AVE no tenia ni base tècnica, ni social, ni mediambiental, però malgrat això es van abocar milers de milions d'euros mentre es deixaven caure els serveis de Rodalies. Fins ara hem vist dos motius, el partidisme i la corrupció. Ara anem a veure la tercera pota que explica l'escàndol, el valor suprem, l'AVE i la unitat d'Espanya. Felipe González va ser molt clar. La decisión del AVE no fue por Sevilla, sino por España. Teníamos un proyecto para España, que era articular su diversidad en la unidad del país. L'any 2000, al seu debat d'investidura, Aznar també va ser molt clar. No habrá España cohesionada sin una vertebración territorial garantizada por unas adecuadas comunicaciones. Hay que acercar todos los territorios de España mediante una red ferroviaria de alta capacidad que situará a todas las capitales de provincia a menos de 4 horas del centro de la península, és a dir, Madrid. El 2007, la ministra de Foment de Zapatero, Magdalena Álvarez, també va ser molt clara durant la inauguració del tram de l'AVE entre Antequera y Málaga. Tenemos un pensamiento nacional porque para nosotros el AVE es coser con cables de acero todo el país, unirlo, conectarlo y sentirnos más españoles. Esa es la verdadera forma de hacer país, de defender la unidad de España, coser-la con hilos de acero. Espanya cosida amb fils d'acer, mentre el servei de Rodalies a Catalunya s'aguanta amb esparadraps. Al maig de 2023, Salvador Illa va demanar el vot pel PSC per dejar atrás la Catalunya del victimismo i la queja contínua. A octubre, creiem que el que cal deixar enrere és l'Espanya que ha demostrat que és absolutament incapaç de donar un servei decent de Rodalies als milions de treballadors catalans que paguen els seus impostos. Per això hem fet aquest vídeo. Passa-ho!